Bona, són les 6 i 5 minuts. Continuem en directe a cada dia a IB3 Televisió. Així és que no riguis. Jo miro l'hora en el mòbil. Tu mires el mòbil per xerrar, per WhatsApp. Jo simplement miro. Per estar connectat a l'actualitat. Però en la medicina, que un home com tu controli el mòbil, l'hora en el mòbil. És a dir, m'agrada. Jo també ho faig. És a dir, ara ja han trobat un punt... rellotge... Jo també faig així i miro... Jo és que no entenc. Perquè penso, no ho sé, oi que ha canviat l'hora? Els mòbils ara tenen allò de que... Clar, perquè van perquè passen. Estàs a Lisboa, no? Doncs, hosti, hora menys, ja t'ho posen aquí. Sempre mires el mòbil. No, has d'anar amb avanti enrere. Eres un hombre del renacimiento, pero no del futuro. No. A partir d'ara, després d'aquesta locució d'en Sandra Barneda, no podré tornar a dir res a en Jaume Noguera. Tanta sort que t'ho ha dit ella i no t'ho he dit jo, això d'home del renaixement. Per això m'ho he posat enmig dels dos, no? Clar, com una frontera natural. Bé, tenim la portada de la versió en català de La terra de les dones, La tierra de las mujeres, la segona novel·la d'en Sandra Barneda. Sandra, Reír al viento, sabíem que parlaves d'una fuita cap endavant, de ganes de posar terra pel mig. I La tierra de las mujeres, què poden trobar? És una història... És la segona part de la tetralogia, basada en els quatre elements. Tots són viatges transformadors, protagonitzats per dones, i a La terra de les dones és un homenatge, com la terra és la gran germinadora, la gran mare, és un homenatge a les dones, sobretot a les dones grans. És una americana que va a un poble petit de l'Empordà i es troba amb 7 àvies, que seran com 7 fades, que ho tenen tot organitzat, ella no sap res, ella arriba amb les seves filles, i es trobarà amb descobriments i secrets familiars que li canviaran la vida. No puc dir res més. Pinta bé, d'entrada. Hem de dir que en Sandra Barneda no s'oposa per res, ella ja ho ha dit, tetralogia, 4 llibres. 4 llibres. Una dona, quan se planteja escriure la primera... Aire, terra, aigua i foc. Quan una dona se planteja escriure la primera novel·la, no fa pares a saber que hi ha d'haver 4 llibres darrere. Perquè jo escriure un diari ja m'acosta. Imagina't si m'hagués de plantejar escriure 4 novel·les. Tu tens un temperament compulsiu, obsessiu. El que et passa és a dir, bueno, ja que escribo, me pongo tu. Tanta sort que ha vingut una Sandra Barneda per dir-te tot allò que jo no m'atreveixo a dir-te en directe. Compulsiu, obsessiu. Sí. Francesc. Molt bé. Sandra, és americana la setmana. Una mica, veus? Per això m'has pogut portar aquí, si no, no haguessis pogut. A mi sí. Té un poder de convocatòria. Cada setmana donar-li un pot de branca. Però, mem, això sí que és cert. Amb això sí que li dono la raó en en Xisco. 4 novel·les, ja d'entrada dius, no una ni dues, ni 3, sinó 4. Ara, en sèrio, per mi va ser superar una por, Reír al viento. Jo era d'aquestes adolescents que necessitava escriure amb un tovalló per interpretar la vida. Per mi sempre m'ha fet molta por, perquè és la part més personal, l'escriptura. Quan estem aquí, doncs et refugies amb el personatge, però poques vegades parles de tu, no? I al final, quan escrius, inventes el teu univers o com t'agradaria que fos una miqueta la vida, no? I vaig decidir això i, bueno, també era una època que començava la crisi. Nosaltres, que ens dediquem a la informació, doncs és un moment que tothom t'està preguntant, hi ha un moment de negativitat molt gran, i vaig dir, bueno, doncs a mi m'agradaria escriure sobre novel·les que parlessin del retrobament interior, del viatge interior, no? Que malgrat la vida a vegades et posa, i si no t'hi posa, t'hi trobes en moments complicats, i has de trobar-li el punt positiu, no? Perquè és la manera d'anar evolucionant. I forma part d'aquesta tetralogia, no? Riure al vent és una història de llibertat, la terra és una història d'orígens, després vindrà l'aigua i després el foc, no? El foc em diuen, bueno, has dejado lo último para lo erótico. Pues no sé si el fuego solo es erotismo. Bona precisió. Claro, claro. No hem ja creat titulars en aquesta entrevista. El fuego también es locura. I pot ser la hora de les vanidades. El renaixement. Traspàs d'una època a una altra. Home, jo triar per triar, si l'opinió de l'actor compta per res, a mi el deserotisme ja m'aniria bé. També he de dir, no, per tancar un cicle. Però d'aquí que escrigui el foc ja estarà... Ara està molt de moda, el tema amb les 50 sombres de Grey i tot això, no? Podria haver aprofitat l'onada, però no. Deixeu-me que agafi el llibre, perquè... és molt important també dir que, clar, nosaltres tenim la sort de tenir avui en Sandra Barneda aquí en els estudis d'IB3, però heu de saber que d'aquí una hora, pràcticament, qui vulgui pot assistir al Corte Inglés, a Palma, la signatura de llibres, perquè en Sandra Barneda té una firma de llibres en el Corte Inglés d'aquí a les 7:30, on signarà llibres La tierra de las mujeres, la segona novel·la d'aquestes 4. Ho deim perquè no vos penseu
que la gent que vingui amb Rei del Viento, que es vulgui comprar Rei del Viento, també no diré que no, eh? No, no, perquè clar, nosaltres tenim el privilegi de tenir-te avui aquí, però que qualsevol ciutadà que vulgui acostar-se a veure una Sant de Bernadeta de prop, a més, si et cert que és tan guapa com passa a televisió, et cert, és així, i a part vos pot firmar la seva darrera novel·la.